嗯嗯嗯 què tal? Benvinguts. Ja ho saben que aquests dies des de Canal Taronja Televisió volem parlar de la Festa Major de Manresa d'aquest any, d'aquest 2023, i per aquest estudi van passant entitats de casa nostra que formen i que conformen aquest programa de Festa Major d'aquest 2023. Avui nosaltres hem convidat a la colla castellera Tirallongues i ens acompanyen els cocaps de colla, com són l'Anna Montenegro i el David Joubert. Benvinguts els dos. Gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos. La idea és doncs, parlar de quins són els actes que fan tirallongues en el marc d'aquesta festa major, però clar, també hem de parlar del 30è aniversari de la, de la colla, d'aquesta xifra molt important, 30 anys doncs, de colla castellera. Comencem per festa major, us sembla bé? I tant. Perquè un dels actes que es fa aquest 2023, però que no està posat al programa, per tant l'hem de dir, que és que feu un assaig a la fresca. Exacte. Ara, Nosaltres comencem la festa major amb l'assaig aquest a la fresca, que és el dilluns, al vespre a les 8, a Sant Domènec, i bé, ja ho fem cada any. No està posat al programa, però fa anys i panys que, que fem aquest assaig i comencem així la festa major. Vas donar la que aquest any doncs, la festa major és més, és més curta, però sí que hi ha uns actes doncs, eh, que es fan abans, que seria aquest assaig a la fresca. L'objectiu? Per què aquests assajos a la fresca? Una mica perquè la gent comenci a veure, eh, no? fer, per fer una mica ja de caliu, de veure què és el que feu els tirallongues, David. Sí, per tot una mica, per obrir-nos a la ciutat, perquè ens vegi la gent, per eh, ja fer festa major, la gent està com especial, té un sentiment especial de colla, i per, que sabem que és la nostra setmana gran, uh -huh. la setmana que toca donar el 100%. Que el feu aquí, a Sant Domènec clar, també és un lloc també de, de pas, no? que hi ha moltíssima gent que suposo que potser no ve a l'assaig, però que sí que quan veu es para i fa una mica no, el badoc de veure què és el que feu. Exacte, totalment, i, i, i ens veu la gent, vull dir, ens fem veure, ve gent, tothom que està passejant, un dia al vespre així de vacances en ple agost, Bé, gent, bé, gent. I el que feu és un assaig-assaig? Seria el que feu, per exemple, el que assageu normalment al local i és el que fareu aquí, aquí a Sant Domènec, és això? Sí, la previsió que tenim de fer per festa major doncs, ho tenim previst durant tots els assajos i el dilluns. Fem exactament el mateix que farem segurament el dimarts. Uh -huh. Ens anem al dijous 24, que és el proper acte que esteu als Tirallongans, és la festa major. És de 6 a 8 i el que feu és un taller. Quina diferència seria entre l'assaig i, i el taller? Doncs mira, el, el taller, o com nosaltres plantegem els tallers, sobretot és perquè tothom qui vingui conegui de què van els castells, o sigui, els ensenyem una miqueta què fem, què fem a, a l'assaig, els ensenyem a que ho faci tothom aquell qui ve que li vingui de gust provar que, que facin cadascuna de les posicions que hi ha en els castells i també que sàpiguin què més fem a la colla, que hi ha més coses a part de pujar, fer pinya, etc. I, i bé, perquè provi tothom qui vingui Home, és tot un món el casteller, és a dir a part del visual, no? que a tothom, tothom, ens agrada eh? veure els castells, però sí que és un, és un món a ensenyar, perquè sapiguem no? Uh, pilars, no? què és cada cosa, que és una forra, que és l'agulla. No? Tothom veu molt car el que és un pilar i segurament l'enxaneta, però tot i la pinya. Però tot l'altre ja és més complicat. Sí, sí. sí, clar, hi ha moltes posicions. Exacte. Eh, Exacte. Eh, I penso que el més difícil és la pinya, perquè hi ha moltíssimes posicions, eh, moltes clar, maneres d'agafar. La pinya tothom es deu pensar, no, no, mira, jo em poso aquí, faig pinya i ja està. Exacte, i cadascú té la seva posició i té que posar les mans d'una manera concreta. I això costa uns dies d'aprendre. Això no és el que segurament la gent... Són el que més desconeixem, la gent, eh? Exacte. Penso sí, sí, jo, eh? totalment. Ara, com deia el David, dins la pinya hi ha, bueno, moltes posicions diferents. Des dels que es posen els que veiem amb les mans amunt fins als que estan més endins, ben ben apretujats, que no, no els veiem i, i no, no... La gent no ho coneix i quan ho veu, ostres, que diferent, quantes coses. Clar. Ah, el taller està... Adreçat també a nens, pot venir-hi tothom. Sí, sí, gent de totes les edats. Mm -hmm. Què us hi ve més? Què és el que participa més en aquests tallers normalment, de festa? Normalment canalla. canalla. Normalment el, el que més els hi és la canalla. I llavors, si ve alguna canalla llavors a l'assaig, tibem els pares ah. perquè porten la canalla. Clar, Això estar, és el que clar. més ens donen els tallers, normalment. Ah és el reclam dels, Exacte. dels, dels, dels nens. Exacte, hi ha pares que els hi costa més, pares que els hi costa menys, però... El, la diada castellera de, de Festa Major és el aquest diumenge, és el diumenge 27, 27 d'agost, a, les, a les 12, a la, a la plana. No esteu sols no. en aquesta diada, veniu en acompanyats. Qui us acompanya aquest any? Mira, aquest any ens acompanyen els castellers de Figueres, que repeteixen de l'any passat, vam estar molt a gust, i també els castellers de Sabadell, que aquest any hem actuat un cop o l'any passat i feia molt que, o sigui, bastant que no actuàvem junts i bé, és una, serà una diada xula. Funcioneu com amb les trobades, és a dir, si jo vaig allà, vosaltres veniu aquí o com funciona quan convideu una colla, per exemple, en una jornada castellera com la de, com la de Festa Major? Depèn. Ja de tot. Bàsicament sí que la majoria són intercanvis. Tu vens aquesta diada i nosaltres vindrem aquesta altra. Uh -huh. Normalment és així i més en els últims anys. Abans sí que era doncs si us vens i et pagarem el que està estipulat. Però ara és més intercanvis. Són intercanvis de de sí. de trobades, no, sí. de, no no, com com funcionen també doncs altres, eh, per exemple, doncs els els, els geganters o també moltes vegades els els esbars. Què ens podeu explicar d'aquesta jornada, és a dir, d'aquesta d'aquesta diada castellera? què és el que veurem? Què és el que esteu treballant? Què, el que ens pugueu explicar? Perquè, evidentment, el que es tracta és que la gent surti al carrer, evidentment, per festa major i que el diumenge, doncs, vagi a la plana de l'home a veure, doncs, els castells que preparen, tant ells com les altres colles. Cinc cèntims. Què podrem veure? Què intentareu fer? es pot es pot explicar, explicar, explicar va, perfecte. De fet ja ja vam començar a fer promoció aquest, bueno, aquests últims dies per les xarxes de, bé, hem anunciat el 4 de 8. Volem recuperar aquest 4 de 8 que, bueno, que vam arribar a fer abans de la pandèmia una vintena de cops i bé, ha costat, ha costat començar amb el, bueno, amb aquests inicis postpandèmia i bé, aquest any creiem que el podem assolir i l'hem anunciat per festa Major. Clar, dient 4 de 8 vol dir 4 i 8 amunt. Exacte. Eh? És a dir, perdoneu, eh? Però és això, eh? Per sí, tant, sí. és un castell molt alt. Per, eh, per nosaltres és el nostre, bueno, és del no, dels nostres sostres, aquests castells de 8 al 3, el 4 de 8 i la torre de 8 amb folre, que ja seria una mica més, uh -huh. però són, és aquest el nostre sostre. Així que... Sí. Per què ha costat tant? deies abans de la pandèmia, ja han passat, ha passat un temps, ha sigut uh -huh. socogut dué eh, aquests aquests sí. anys per per tothom, per les entitats, eh, per tornar doncs a recuperar, eh, no, el, la marxa de, de de tot plegat. Per què us ha costat? És a dir, ho teníeu ja molt clar que havia que havia de ser aquest, el, el proper objectiu de tornar i de poder-lo tornar a fer. A veure, ens va costar molt sobretot l'any passat, bàsicament per la canalla, perquè dos anys de pandèmia la canalla creix sí. i no entra canalla nova i ens va costar que entrés canalla nova l'any passat vam fer el que vam poder amb la canalla que teníem grans però vam fer i aquest any ha entrat canalla nova hem pogut assajar eh, la tècnica l'hem recuperat ja portem un any i mig d'assaig després de la pandèmia i s'està notant molt que podem aspirar a fer el 4 de 8. Clar, perquè també vol dir... Potser el que no pensa la gent moltes vegades és que el que ha comportat, el que ha comportat perdó, la pandèmia és, doncs, això, la falta d'assajos, la falta de gent, que potser també, doncs, no, molta gent que va dir, doncs, mira, doncs, jo ja ho deixo, uh, no torno, molta gent que ara sí que ja to podria tornar a la normalitat, o gent que també que també us ha entrat, nova però que tota aquesta parada sí que ha influenciat. Vosaltres no podeu fer un castell així, dir, ah, mira, no. anem a fer un 4 de 8, i no, sense haver-lo assajat, uh -huh. sense comptar amb la gent, o sense tenir la canalla, no? Uh -huh. Exacte, totalment, I, i el que hem notat, a part de la canalla, aquesta aturada tant de, de de falta d'assajos, d'entrenament, com la falta de... bueno, la, la canalla que creix i, ostres, si no entren noves, no en tenim. Doncs, un, un, o sigui, l'entrada general de gent. Mm, aquest peron ha fet que l'any passat tot arrencar, l'entrada de gent nova va ser uf, escassa, molt escassa, i aquest any sí que ja s'ha notat una entrada pràcticament com anys abans de la pandèmia, de, de gent nova, des de grans fins a petits, i, i, i estem molt contents, vull dir, penso que bueno, tot comença a arrencar com, com abans, com abans era. Clar, que hi ha hagut algun fet que aquest any sí que, per exemple, l'any passat més o menys ja estàvem també a, a plena normalitat, però potser encara veníem, no? Sí. sí, i jo penso que aquest any estem tranquils, ens hem oblidat de sí. la pandèmia. L'any passat era, la teníem molt recent i jo crec que hi havia gent que era reticent a tornar pel fet de que el nostre contacte és molt directe i potser hi havia gent reticent a venir, a tornar a venir i per això vam tenir un nivell més baix l'any passat i menys gent a la colla. Mm. Per tant, llavors aquest any bé, contents, no? Molt, molt, contents. Molt, molt. Sí, sí. A més a més, eh, penso que venint d'això de l'any passat que va costar tant, bé, era el primer any d'arrencada, aquest any hem començat amb, amb, amb peus de plom, vull dir, sí, sí, i pas a pas, sense voler anar més lluny de lo que podíem, tot i així, sense deixar de marcar-nos uns objectius alts. I, i, bueno, i amb, amb, aquest, amb aquest pas a pas que hem anat, ostres, al final la colla demana aquest pas més. I això és molt xulo. Clar, perquè tu, suposo que evidentment també tothom vol fer Uh, nous castells. Sí, sí. Ah, Jo no entenc, eh, que no, el que dèiem, eh, que no és fàcil. Dic, mira, pues ara vaig a fer un altre, no? que necessita tot una, tota una, una preparació, eh, que no, no és tan fàcil, però suposo que també eh, uh, vosaltres mateixos el, i, els, i els castellers no? i les persones a la colla també doncs, volen eh, uh, provar coses noves, aviam si en surt, si no surt, no? Sí, sí, totalment. A més, és que no ho deixem d'assajar i clar, la feina, qui ve a l'assaig veu la feina que, que estem fent veu com van els castells, si poden arribar aviat o no i clar, vull dir clar, perquè per exemple, per fer un castell, per fer aquest 4 de 8 quants mesos d'assaig necessiteu? Bueno, portem des del febrer assajant i quan vam començar la temporada ens vam, vam planificar la temporada i aquest 4 de 8, tot i que el veiem que el podíem fer a l'horitzó però diguem-ne que no tan aviat com uh -huh. tenim intenció de fer. Vull dir que els assajos han anat molt bé, hem tingut gent, eh, hi ha confiança, el tronc està molt bé, la pinya, per suposat, que estava molt bé, i doncs eh, el farem abans del que... Ja vosaltres Teníem us previst, plantejat, sí. eh? Doncs llavors, sí. molt bé, contents. Quan planifiqueu, per exemple, la diada amb aquests castellers de Figueres i de Sabadell que us acompanyaran el dia eh, de festa major, us dieu els castells que feus cadascú? O com va tot això? O oh, no? és sorpresa? Perquè, clar jo no sé si hi ha... Um, hi ha rivalitat entre les colles castelleres... Eh, Sí, arriba sí. Alitats. Sana, eh? Sí, sana sempre. I en hi ha, però en aquest cas no. Amb aquestes dues colles, precisament, vull dir, som molt bons companys, no cap, mai hi mai ha hagut cap problema. I no, això de dir-nos els castells, mm. a no sé que això anem a fer un castell límit, que sí que poder, els, els hi podem comunicar o ens ho comuniquen, però si no, a plaça mateix um, tenim una xerradeta abans els caps de colla de bueno, com ens organitzem ara, com ens organitzem a plaça i això i què portarem cadascú si no hi ha alguna cosa molt límit oh, per dir amb no? antelació, sí, allà mateix. Doncs el calendari és 27 d'agost, 12 del migdia, a la plana del nom aquesta jornada castellera. I com he de començar, a, a banda d'aquesta festa major, el que també avui volíem parlar amb ells, i és que la colla castellera està de celebració, són aquests 30 anys, aquesta colla rodona, no? també dèiem, i, i penso no, que, clar, evidentment, molt contents i satisfets de, d'anar complint. Tothom ens agrada complir anys, el evidentment, any. i les entitats encara més, eh? Sí, hòsties. <laughs> Què heu fet per celebrar-ho? Diferents actes. Uh, portem tot l'any uh, celebrant actes, uh, jornades castelleres específiques del 30è aniversari, que van venir els milions de Terrassa, que va ser el mes de maig, si no m'equivoco. Sí, juny, juny. Uh, juny, uh. perdó, i diferents actes. Per exemple, ara al novembre recuperarem una obra de teatre que havíem fet els principis de de la colla, que encara està per decidir la data o és finals de novembre, de és finals de novembre. de novembre. I diferents actes que anem fent per, eh, volem fer un sopar amb tots els castellers i la màxima excastellers possibles per tornar a fer grup i tornar a trobar-nos amb gent que havia vingut a la colla i ara no ve. I bé, eh, uh, celebrar els 30 anys amb moltes ganes. Que suposo important, aquestes xifres. Són 30 anys, però oh, Déu n'hi duret, eh? Sí, no? sí. Si, potser segurament fa 30 anys, quan es va començar, no? Quan els dels inicis els van dir, farem... Home, res, a castellers, voleu dir? I mira, 30 anys, no? 30 anys, sí, sí. Hi ha i molta gent que ara ja no hi és, i molta gent, o sigui, molta gent diferent, des dels inicis fins avui en dia. Mm, hi, ha, hi ha hagut molta renovació que això també va bé. Sí, perquè a vegades costa amb les entitats que, no? que, que la gent, evidentment, que al llarg de 30 anys ha de passar-hi moltíssima gent, no? però que a vegades el que costa doncs, és que, la, que, que, hi hagi relleu i que la gent mm. vagi entrant i participi. Clar, i ens trobem, per exemple, la nostra la colla requereix constància, perquè assegem dos cops per setmana des del mes de febrer fins al novembre, i llavors necessitem que la gent tingui un compromís i a vegades és difícil tenir aquest compromís. Sí que hi ha gent que té més compromís que d'altres, perquè, evidentment, hi ha més activitats a part de, dels castells, però necessitem gent molts cops de setmana i moltes setmanes a, a, durant l'any. Clar, perquè això, és clar, si no, un castell no es pot fer sense constància, eh? és el que dèiem, que necessiteu a, a assajar, a assajar molt, no? Sí, sí, totalment. Per això costa, costa mantenir això... Un un gruix de gent que et vingui any rere any i, i, i bé, per sort, els que deixen de venir doncs, entra gent nova. Quan sou ara? És a dir, a la colla, perquè evidentment teniu la colla, teniu també els grellers, eh? que també és important, eh? que sense els grellers tampoc no podríeu, no podríeu fer castells. quan sou en total, més o menys? No, no, en total actius som vora els 90-100, sí, sí. no? Sí. No sé si gaire més, però... No, inclús una mica més, potser. Sí. Home, Déu-n'hi-do, sí sí. sí, sí. Si algú vol venir té les portes obertes? Sempre, sempre. El nostre local està, és l'antiga església de Casa Caritat, allà darrere l'INEM, i les portes sempre estan obertes i més ara que és estiu i ha de córrer l'aire <laughs> doncs vull li agrair molt a l'Anna i el David que ens hagin volgut acompanyar parlant d'aquestes activitats de la, de la Festa Major dels Tellongues però també havíem de parlar d'aquest doncs, 30 anys Fàcil, felicitats també doncs, Moltes per, aquesta, gràcies. per aquest aniversari molta sort i molt bona Festa Major moltíssimes, Moltes gràcies. igualment i nosaltres que tornem ben aviat parlant d'aquesta doncs, Festa Major de Marresa